Bé, la consultora de maternitat Judit Pla ve un altre cop al Té de Tot per explicar-nos i donar-nos noves eines de creixement personal per arribar a ser els pares i les mares que desitgem ser. I avui en concret parlarem de l'abús emocional. Molt bon dia, Judit. Bon dia. Com estàs? Molt bé, encantada d'estar aquí una vegada més. Gràcies per venir al Té de Tot. Bé, primer de tot, a què ens referim quan parlem d'abús emocional en quant a pares cap a fills? Doncs l'abús emocional és un model de relació que es pot donar entre diverses persones, o en aquest cas parlant de pares cap a fills, en el que la persona que podríem qualificar com a abusador espera que l'abusat deixi de banda tots els seus interessos, els seus somnis, les seves necessitats, per servir-lo a ell o a ella, l'abusador. I aquest fenomen, malauradament, es dona sovint, entre pares i fills. És a dir, pares que esperen que els seus fills els serveixin els seus interessos i les seves necessitats, quan, evidentment, la maternitat i la criança i la paternitat és totalment a l'inversa, que nosaltres servim i ajudem als interessos dels nostres fills. De fet, moltes vegades aquestes situacions d'abús emocional, sobretot quan l'infant és petit, creix, i moltes vegades això els repercuteix quan són grans i s'ho emporten, el que coneixem com ferides de la infància, que moltes vegades quan són grans les busquem sanar. Explica'ns una mica aquest concepte i com succeeix això, que l'infant va arrastrant tot aquest abús emocional a mesura que es va fent gran. Doncs sí, és una pregunta molt interessant, Laia. Efectivament, l'abús emocional es gesta o es crea dels 0 als 3 anys, quan el nen encara és un nadó i no pot pensar com a tal, sinó que està sentint, vibrant. I el que comença a passar és que nosaltres estem biològicament programats per esperar fora de la panxa el mateix nivell de confort i de contacte amb la mare que teníem durant l'embaràs. És a dir, moviment constant, menjar a demanda, paraules confortants de la mare, contacte constant amb el cos de la mare. I quan això no es produeix i el nadó comença a plorar i no és atès amb les seves necessitats emocionals, és quan comença a originar-se el fenomen de l'abús emocional. Perquè el bebè d'alguna manera decideix inconscientment que ha de sobreviure, la seva supervivència està en joc. I aleshores com ho fa? En el cas de l'abús emocional, el bebè d'una manera inconscient decideix oblidar-se de les seves necessitats per servir a la mare i al pare, en aquest cas a la mare, perquè estem parlant d'un nadó molt petit. És a dir, què farà? No molestar, plorar el menys possible, intentar no ser una molèstia, perquè s'adona, per exemple, que en l'ambient hi ha molt estrès o moltes necessitats. Això, inevitablement, generarà unes conseqüències molt grans. Aquesta persona, quan arribi a ser adulta, haurà arribat a excel·lir, a ser excel·lent en l'art de servir a les necessitats dels altres. També passa que nosaltres, quan creixem, quan som infants, si hem patit alguna tipologia d'abús emocional, sigui graus menors o majors, és ben indiferent, però que quan siguem pares, siguem mares, ho acabem traslladant això en els nostres fills. Això és possible? Passa? I tant que passa. Malauradament, quan les mares i els pares no han fet un treball de creixement personal, d'autoconeixement, per arribar-se a conèixer a ells mateixos, se'ns activen aquests patrons de comportament inconscients, un dels quals pot ser una persona que ha rebut molt abús emocional. Què vol dir? Per exemple, un nen o una nena que ha crescut pensant què necessita la meva mare o el meu pare, com puc treure bones notes per no molestar a casa, què puc fer per ajudar a criar els meus germans, per exemple. Però per fer això s'ha hagut d'anar oblidant de les seves necessitats. Perquè, clar, el nen als 5-6 anys no vol estar cuidant dels seus germans, el que vol és jugar, però per poder sobreviure s'ha hagut d'anar desconnectant de la seva ànima. És així. Per tant, quan sigui mare o pare, si no ha fet una feina de treball personal, inevitablement esperarà que els seus fills
serveixin als seus interessos. Estarà de manera inconscient abusant emocionalment dels seus fills. I això realment com podem frenar aquestes situacions, no? A no ser que els pares siguin conscients de voler fer treball per créixer personalment i intentar detectar aquells fets que creuen que volen un bé pel fill o la filla, però realment potser ja s'està convertint en abús emocional. Tu què recomanaries que es pot fer per frenar? Jo el que recomanaria és que tots els pares fem un procés d'autoconeixement, inclús abans de ser mares i pares. A mi em sembla imprescindible. No sé, estudiem per treure'ns el carnet de conduir, doncs conèixer a un mateix, fer un procés terapèutic, saber quins són, perquè una cosa que ens passa molt als adults, he reaccionat d'una manera que no sé ni com he reaccionat, no m'he reconegut, Són aquests patrons inconscients, que se'ns activen. Doncs el que recomanaria és veure això, fins a quin punt, per exemple, un termòmetre, un baròmetre, veig els meus fills feliços, vibren amb el que fan, o estan fent allò que jo, quan ja estava embarassada, ja tenia programat per ells. O estan assumint el negoci familiar, per exemple. Amb això no vull dir que els nostres fills no hagin d'assumir els nostres negocis, però maternar va de veure aquelles talents, habilitats que tenen innats els nostres fills, que sovint són molt diferents als nostres. I quan tenim abús emocional, quan exercim abús emocional sobre els nostres fills, per exemple, si jo soc molt mental, doncs esperaré que els meus fills siguin molt mentals. I potser tindré un fill amb una intel·ligència esportiva i no li podré desenvolupar, perquè ni tan sols ho veuré. Veuré que el meu fill és infeliç o que es lesiona sovint. D'alguna manera manifestarà aquest disconfort i aquest patiment al nen. I aquest seria un moment també per consultar. De fet, en els cursos que ofereixes, Judit, és un tema que també sol aparèixer, l'abús emocional, i això també com ho treballeu? I tant que apareix. Ara, fa 3 setmanes, em vaig fer el curs de l'art de maternar aquí a l'Espai Casa Sabater, a Girona, i en vam estar parlant una bona estona. El que fem nosaltres molt és, explico el fenomen, explico què és maternar. La majoria de gent que ve als meus cursos ja ho sap, però treballem moltíssim i ho posem en comú les nostres experiències i ajudem a comprendre que el fet que els nostres fills siguin diferents a nosaltres, com a pares ens treu de la zona de confort, però és el nostre rol, és el nostre deure. I ho fem en casos pràctics i parlant en situacions quotidianes també. De fet, com va anar, de fet altres programes que has vingut ja havien comentat que faries el curs aquí a Casa Sabater, no? Quina és la valoració? La veritat és que molt bona, estic molt contenta. Sí, a tothom li va encantar el curs, l'espai i repetirem edició. Ah, que bé. Sí, ja serà la tercera, gràcies per preguntar. De fet, és això, ara acabarà l'estiu, però després, a setembre, suposo que tornaran a arrencar nous projectes, nous cursos. Sí, reprenem. Farem l'art de maternar a Girona i a Barcelona. Ah, que bé. Sí, estic molt contenta, la veritat és que sí, perquè és un curs vivencial, que els pares posen en comú, i el fet, jo sempre dic que l'art de maternar el fem entre tots, perquè evidentment jo dono la part més teòrica i també faig els roleplays o les activitats més vivencials, però cadascú dels pares i mares comparteix i entre ells també ens ajudem moltíssim. Doncs bé, moltíssimes gràcies, Judit. Mira, avui hem parlat d'un dels altres temes que toqueu durant també els cursos, que és l'abús emocional, que moltes vegades és, diguéssim, un abús que queda ocult, moltes vegades, i no en som conscients. Totalment. I més amb els infants, sobretot aquells infants que solen obeir més, que tenen més integrades les disciplines que creuen que han de dur a terme per això, per dir, vull ser un bon fill, una bona filla, no? Totalment. Per això t'agraeixo moltíssim, Laia, que hagis tret aquest tema, perquè és per mi imprescindible i és un fenomen del que no se'n parla gaire i que com a societat crec que és important que posem sobre la taula. Moltíssimes gràcies, Judit. Ens veiem a la propera. Gràcies a tu. Li ho repeteixo de nou, tenim entrepà de fuet, entrepà de pernil salat, entrepà de calamars, entrepà de vedella, entrepà de llom, entrepà de formatge curat. Necessites un dentista? A Vitaldent estem oberts tot l'estiu. Demana la teva cita ja. La teva boca ho és tot. Bé, la consultora de maternitat Judit Pla ve un altre cop al Té de Tot per explicar-nos i donar-nos noves eines de creixement personal per arribar a ser els pares i les mares que desitgem ser. I avui en concret parlarem de l'abús emocional. Molt bon dia, Judit. Bon dia. Com estàs?
Molt bé, encantada d'estar aquí una vegada més. Gràcies per venir a dir-te tot. Bé, primer de tot, a què ens referim quan parlem d'abús emocional en quant a pares cap a fills? Doncs l'abús emocional és un model de relació que es pot donar entre diverses persones, o en aquest cas parlant de pares cap a fills, en el que la persona que podríem qualificar com a abusador espera que l'abusat deixi de banda tots els seus interessos, els seus somnis, les seves necessitats, per servir-lo a ell o a ella, l'abusador. I aquest fenomen, malauradament, es dona sovint, entre pares i fills. És a dir, pares que esperen que els seus fills els serveixin els seus interessos i les seves necessitats, quan evidentment la maternitat i la criança i la paternitat és totalment a l'inversa, que nosaltres servim i ajudem als interessos dels nostres fills. De fet, moltes vegades aquestes situacions d'abús emocional, sobretot quan l'infant és petit, creix, i moltes vegades això els hi repercuteix quan són grans i s'ho emporten, el que coneixem com ferides de la infància, que moltes vegades quan són grans les busquem sanar. Explica'ns una mica aquest concepte i com succeeix això, que l'infant va arrastrant tot aquest abús emocional a mesura que es va fent gran. Doncs sí, és una pregunta molt interessant, Laia. Efectivament, l'abús emocional es gesta o es crea dels 0 als 3 anys, quan el nen encara és un nadó i no pot pensar com a tal, sinó que està sentint, vibrant. I el que comença a passar és que nosaltres estem biològicament programats per esperar fora de la panxa el mateix nivell de confort i de contacte amb la mare que teníem durant l'embaràs. És a dir, moviment constant, menjar a demanda, paraules confortants de la mare, contacte constant amb el cos de la mare. I quan això no es produeix i el nadó comença a plorar i no és atès amb les seves necessitats emocionals, és quan comença a originar-se el fenomen de l'abús emocional. Perquè el bebè d'alguna manera decideix inconscientment que ha de sobreviure, la seva supervivència està en joc. I aleshores com ho fa? En el cas de l'abús emocional, el bebè d'una manera inconscient decideix oblidar-se de les seves necessitats per servir a la mare i al pare, en aquest cas a la mare, perquè estem parlant d'un nadó molt petit. És a dir, què farà? No molestar, plorar el menys possible, intentar no ser una molèstia, perquè s'adona, per exemple, que en l'ambient hi ha molt estrès o moltes necessitats. Això, inevitablement, generarà unes conseqüències molt grans. Aquesta persona, quan arribi a ser adulta, haurà arribat a excel·lir, a ser excel·lent en l'art de servir a les necessitats dels altres. També passa que nosaltres, quan creixem, quan som infants, si hem patit alguna tipologia d'abús emocional, sigui graus menors o majors, és ben indiferent, però que quan siguem pares, siguem mares, ho acabem traslladant això en els nostres fills. Això és possible? Passa? I tant que passa. Malauradament, quan les mares i els pares no han fet un treball de creixement personal, d'autoconeixement, per arribar-se a conèixer a ells mateixos, se'ns activen aquests patrons de comportament inconscients, un dels quals pot ser una persona que ha rebut molt abús emocional. Què vol dir? Per exemple, un nen o una nena que ha crescut pensant què necessita la meva mare o el meu pare, com puc treure bones notes per no molestar a casa, què puc fer per ajudar a criar els meus germans, per exemple. Però per fer això s'ha hagut d'anar oblidant de les seves necessitats, perquè clar, el nen als 5-6 anys no vol estar cuidant dels seus germans, el que vol és jugar, però per poder sobreviure s'ha hagut d'anar desconnectant de la seva ànima. És així. Per tant, quan sigui mare o pare, si no ha fet una feina de treball personal, inevitablement esperarà que els seus fills serveixin els seus interessos, estarà de manera inconscient abusant emocionalment dels seus fills. I això realment com podem frenar aquestes situacions, a no ser que els pares siguin conscients de voler fer treball per créixer personalment i intentar detectar aquells fets que creuen que volen un bé pel fill o la filla, però realment potser ja s'està convertint en abús emocional. Tu què recomanaries que es pot fer per frenar? Jo el que recomanaria és que tots els pares fem un procés d'autoconeixement, inclús abans de ser mares i pares. A mi em sembla imprescindible, estudiem per treure'ns el carnet de conduir, doncs conèixer-se a un mateix, fer un procés terapèutic, saber
quins són, perquè una cosa que ens passa molt als adults, no? He reaccionat d'una manera que no sé ni com he reaccionat, no m'he reconegut, no? Són aquests patrons inconscients, que se'ns activen. Doncs el que recomanaria és veure això, fins a quin punt, per exemple, un termòmetre, un baròmetre, veig els meus fills feliços, vibren amb el que fan, o estan fent allò que jo, quan ja estava embarassada, ja tenia programat per ells. O estan assumint el negoci familiar, per exemple. Amb això no vull dir que els nostres fills no hagin d'assumir els nostres negocis, no? Però maternar va de veure aquelles talents, habilitats que tenen innats els nostres fills, que sovint són molt diferents als nostres. I quan tenim abús emocional, quan exercim abús emocional sobre els nostres fills, per exemple, si jo soc molt mental, doncs esperaré que els meus fills siguin molt mentals. I potser tindré un fill amb una intel·ligència esportiva i no li podré desenvolupar, perquè ni tan sols ho veuré. Veuré que el meu fill és infeliç o que es lesiona sovint. D'alguna manera manifestarà aquest disconfort i aquest patiment al nen. I aquest seria un moment també per consultar. De fet, en els cursos que ofereixes, Judit, és un tema que també sol aparèixer a l'abús emocional, i això també com ho treballeu? I tant que apareix. Ara, fa 3 setmanes, em vaig fer el curs de l'art de maternar aquí a l'Espai Casa Sabater, a Girona, i en vam estar parlant una bona estona. El que fem nosaltres molt és, explico el fenomen, explico què és maternar. La majoria de gent que ve als meus cursos ja ho sap, però treballem moltíssim i ho posem en comú les nostres experiències i ajudem a comprendre que el fet que els nostres fills siguin diferents a nosaltres, com a pares ens treu de la zona de confort, però és el nostre rol, és el nostre deure. I ho fem amb casos pràctics i parlant amb situacions quotidianes també. De fet, com va anar, de fet, altres programes que has vingut ja havien comentat que faries el curs aquí a Casa Sabater, no? Quina és la valoració? La veritat és que molt bona, estic molt contenta. Sí, a tothom li va encantar el curs, l'espai, i repetirem edició. Ah, que bé. Sí, ja serà la tercera, gràcies per preguntar. De fet, és això, ara acabarà l'estiu, però després, a setembre, suposo que tornaran a arrencar nous projectes, nous cursos. Sí, reprenem. Farem l'art de maternar a Girona i a Barcelona. Ah, que bé. Sí, estic molt contenta, la veritat és que sí, perquè és un curs vivencial, que els pares posen en comú, i el fet, jo sempre dic que l'art de maternar el fem entre tots, perquè evidentment jo dono la part més teòrica i també faig els roleplays o les activitats més vivencials, però cadascú dels pares i mares comparteix i entre ells també ens ajudem moltíssim. Doncs moltíssimes gràcies, Judit. Mira, avui hem parlat d'un dels altres temes que toqueu durant també en els cursos, que és l'abús emocional, que moltes vegades és, diguéssim, un abús que queda ocult, moltes vegades, i no en som conscients. Totalment. I més amb els infants, sobretot aquells infants que solen obeir més, que tenen més integrades les disciplines que creuen que han de dur a terme per això, per dir, vull ser un bon fill, una bona filla, no? Totalment. Per això t'agraeixo moltíssim, Laia, que hagis tret aquest tema, perquè és per mi imprescindible i és un fenomen del que no se'n parla gaire i que com a societat crec que és important que posem sobre la taula. Moltíssimes gràcies, Judit. Ens veiem a la propera. Gràcies a tu. Li ho repeteixo de nou, tenim entrepà de fuet, entrepà de pernil salat, entrepà de calamars, entrepà de vedella, entrepà de llom, entrepà de formatge curat. Necessites un dentista? A Vitaldent estem oberts tot l'estiu. Demana la teva cita ja. La teva boca ho és tot.